Encetem Jazz Cru, l'espai de música lliure de Punt Mèdia. Tornem com cada divendres al voltant de la mitjanit perquè som fidels a la nostra cita setmanal amb la bona música. Què defineix a la cantant de jazz? Són els seus recursos vocals? La seva capacitat d'improvisar com un membre més del grup? Ha de cenyir-se al repertori d'estàndards i dominar-lo per guanyar-se el dret a ser considerada cantant de jazz? Passa amb les artistes que conreen diferents estils i amb les que componen les seues pròpies cançons. Llavors, són cantautores? Creieu que són necessàries tantes etiquetes? En parlarem. Quedeu-vos amb nosaltres a Jazz Cru i seguiu-nos a les xarxes socials. A Facebook, jazzcruapunt, i a Twitter i a Instagram, @jazzcruapunt. Jazz Cru, amb Vicent Colonques. Escoltem la preciosa veu d'una cantant amb un registre de contralt. És el registre més greu que una veu de dona pot assolir. Interpreta amb molta emoció un clàssic del jazz, You Don't Know What Love Is, escrita per Don Rey i Jim DePaul. Una cançó que coneixem per Louis Armstrong, Chet Baker o Ella Fitzgerald. Escoltem a Cassandra Wilson. What love is. Lose their taste.
our hearts burn for love that cannot live yet never dies. Until you faced each dawn, sleepless eyes, you don't know what love is. Sense massa aditaments ni excessos, la veu envellutada de Cassandra Wilson, amb el senzill acompanyament de la guitarra de Brandon Ross i la fugaç aparició del violí de Charlie Barnham, es marca una versió allunyada dels patrons estàndards del jazz. Cassandra Wilson és una cantant de les que anomenen crossover, de les que adapten cançons procedents d'altres estils musicals, sense desentendre's del jazz. Cassandra és compositora i ha barrejat en els seus discos el jazz amb el blues, el country, el hip-hop, el funk o la música folk. És una cantant nascuda a Jackson, Mississippi, amb una infantesa musical de cors de gospel i marching band. En el seu moment, allà pels anys 70, quan esdevingué professional, no era gaire ben considerada perquè no encaixava en el patró del que s'espera d'una cantant negra en la tradició del jazz. You don't know our hearts burn. Però a les acaballes dels anys 80, Cassandra ocuparia el seu lloc merescut entre les cantants de jazz més apreciades, un lloc que mai no abandonaria. Una cantant sense prejudicis, una artista crossover. Per cert, que ella assegura ser descendent ni més ni menys que del rei Enric VIII d'Anglaterra. Però esta és una altra història. What love is. La troballa d'Elma Sanbeat. Tres morilles m'enamoren en Jaén, Axa i Fàtima i Maria. Bona nit, Elma. Bona nit, Colonques. Crossover significa encreuament. En la música es poden creuar estils i barrejar-se. O solem anomenar fusió. Si parlem de la veu, podem trobar un encreuament en un cantant que fa diversos estils. Però jo, com a cantant, m'atreviria a afirmar que els encreuaments es donen en altres aspectes. No es tracta només d'una cantant que sempre ha cantat jazz i de sobte col·labora en una cançó d'un grup de pop o viceversa. Crec que la realitat pot ser un poc més complexa i interessant. Vols dir que no ens deuríem quedar en la superfície i prou? No, no deuríem. Si volguérem mirar amb lupa un crossover en la veu, ens podríem fixar en la tècnica vocal.
Tots els tipus i formes de cantar són susceptibles de generar una tècnica. Un xicotet sistema amb les seues claus vocals que ho defineixen i ens ajuden a estudiar-los i defendre'ls en la pràctica. Sempre que es parla de tècnica vocal, se sol referir a la música clàssica o l'òpera. Això és perquè aquest tipus de cant requereix moltíssim treball tècnic. Però la veritat és que tot cant requereix la seva tècnica. En el jazz es prefereix, en general, un estil més natural. Això no implica que el cantant o la cantant no hagi d'estudiar tècnica vocal. Efectivament. Quan va vindre Arantxa Domínguez al programa ho vam comentar. Cert. Mira, una de les més grans cantants del món va ser una cantant sueca que des de molt jove va cantar folk escandinau, música clàssica i jazz swing. El folk li va atorgar versatilitat i força, i una frescor que va desenvolupar també cantant jazz en suec. Fins i tot va incorporar el scat. La seva formació en cant líric li va permetre tenir un perfecte domini de la seva veu, dolça i poderosa alhora. Una perfecta cantant crossover. Però quina cantant, eh? És Alice Babs, la cantant per a la qual Duke Ellington va compondre moltes de les cançons que va incloure en el seu Sacred Concert, repertori que arreplega les arrels afroamericanes d'Ellington, però també la seva espiritualitat, una meravellosa música que ens va deixar en els seus últims temps. Elma, deixa que et pregunti una cosa. Sí. Tu has cantat alguna cosa del Sacred Concert, veritat? Sí, per això conec tan bé aquest encreuament entre la veu lírica, la veu jazz, la veu gospel, i com va ser de difícil. Bona nit, Elma. Bona nit, Colonques. Viure el jazz, viure el jazz, és viure el moment present, moment present. Cada segon musical és únic, únic. Jazz Cru, Jazz Cru, amb Vicent Colonques. Divendres a mitjanit en A.Media i A.Media.es. Estela ens ha preparat l'agenda setmanal. Bona nit, Estela. Bona nit, Colonques. Demà dissabte, 15 de desembre, a les 12, al cicle Cromàtic Jazz del Jardí Botànic de València, Josep Reillo, Francisco Blanco, Latino i Teresa Núñez munten el seu Jazzejant amb Menuts, un espectacle pensat per xicalla fins a 12 anys i creat per Seda Jazz per acostar-los a ritmes musicals com el jazz, el swing, la salsa o la bossa nova, a través del joc i l'experimentació. Un concert molt recomanable, no, Colonques? Molt. Els Menuts interactuen amb els músics. Tot acaba amb una gran festa. Així és. Doncs a la nit, per continuar amb la festa, a les 22:30 i al Jimmy Glass de València, actua The Smile en Trio i Javier Feltrer amb Javier Feltrer al clarinet, Travis Smilen i Noah Young a les guitarres i Carlos Rubio al contrabaix. I ja, la setmana vinent, el dijous 20, a les 22:30 al Jimmy Glass, actua el Chimo Cafarena Trio, fent un homenatge a Dexter Gordon, amb Cristian Molina al piano, Chimo Cafarena al saxo tenor i César Cortés al contrabaix. I divendres 21, a les 22:30, i encara al Jimmy Glass, actua el Joan Saldanya Quartet, amb Joan Saldanya al saxo alt i al soprano, Alberto Palau al piano, Miquel Álvarez al contrabaix i Tico Porcar a la bateria. I això és tot, Colonques. Moltes gràcies, Estela. Recordeu, la música lliure
s'ha de gaudir en directe. És l'hora del jazz en A Punt Mèdia. Mai sembla començar, ni tampoc mai sembla acabar. És una conversa contínua. Tot això és jazz. Jazz Crew. Tenim avui al Jazz Crew a una de les veus més destacades de la nostra escena. Una cantant que, a més, no se limita al repertori jazzístic, sinó que explora altres camins. El blues, la bossa o el pop. Compositora i també educadora de cantants. Tenim avui a Esther Andújar. Bona nit, Esther. Bona nit. Parlem abans de la versatilitat de les cantants considerades crossover, que són capaces, des del jazz, de transitar per diferents estils musicals. Esther, en el teu cas, creus que és perquè les teues influències són molt variades o perquè de menuda sempre has escoltat de tota casa i el jazz ha vingut després? Bé, les dues coses són veritat. Uh-huh. Si des de molt xicoteta, a casa meva la música ha sigut sempre molt important. Uh-huh. El meu pare va ser pianista i, de fet, encara toca. I a casa era el més natural del món, era escoltar música. Escolta. I posar música per a fer coses, també. I, bé, també anar a concerts. Jo recordo anar a Perdido molt xicoteta. Uau, o anar a veure a Jethro Tull o a... i ser molt, molt xicoteta i anar a concerts en els meus pares. Així que per a mi ha sigut sempre natural escoltar Clar. Tot tipus de música i, de fet, ara si mires en el meu mòbil la música que porto, n'hi ha un poc de tot. N'hi ha des de Wayne Shorter fins a Maria Arnal i Marcel Vallès, que els estic escoltant molt ara. Bones eleccions. Esther Andújar va enregistrar l'any 2002 un disc considerat llavors un dels millors discos del jazz d'aquell any a l'Estat. Escoltem, si et sembla bé, la cançó Gentle Rain, Chuva Delicada. Perfecte. Una bossa nova de Lluís Bonfà, amb lletra de Matt Davey del disc Tristeza de Amar. And alone in the world,
Esther, en la gravació de Tristeza de Amar vas treballar amb Albert Sanz, Pere Loef, Esteve Pi, Joan Soler, Carlos Martín i Ximo Tebar. En aquell moment tu ja duies uns 5 o 6 anys dedicant-hi professionalment i acumulaves una certa experiència perquè vas començar molt jove, als 19 anys, potser? Un poquet abans. Vaig començar a l'institut, sí. N'hi havia una assignatura optativa que era música. Vaja. I em vaig plantar allà en 17 anys i vaig dir, jo vull cantar. I ahir va començar a caminar la música en la meva vida. Vam muntar un grup en uns amics de l'institut en els que vam gravar una primera gravació que és un vinil d'un grup que es deia The Black Train, que és ja del 95. Així que ja fa un grapat d'anys d'això. Molt bé. Doncs, si et sembla, escoltem ara If I Were a Bell, del disc Tristeza de Mar, una cançó escrita per Frank Loesser del seu musical de Broadway Guys and Dolls, de l'any 1950. Ask me how do I feel, let me know that we're cozy and clinging. Was there all I can say is if I would have been alive, be ringing. From the moment we kiss tonight, if that's the way I got the yes to behave. But if I were a lamp of light, or if I were a bounded up wave, ask me how do I feel it me with my quiet upbringing. Was there all I can say is if I would again, I'd be singing. And if I were a witch, I would start hopping my spring. And if I were a bell, I'd be ding-dong, ding-dong, ding. Let me know that we're cozy and clinging. Well, sir, all I can say is if I were a bell, I'd be ringing. From the moment we kiss tonight, if that's the way I got to just to behave. If I were a lamp of light, or if I were a little blade, ask me how do I feel, little me, with my quiet upbringing. Well, sir, all I can say is if I were a bell, I'd be ringing. And if I were a watch, I would start popping my spring, yes. And if I were a bell, yes, if I were a bell, if I were a bell, I may ding-dong, ding-dong.
El teu segon disc com a solista l'enregistres l'any 2005, Celebrating Cole Porter. Jo fas a Nova York, i molt ben acompanyada de gent com Ben Street, Helen Sang, Rob Packard, Peter Bernstein, J.D. Walter, Adam Cruz i Chimo Tebar, i amb arranjaments de Jorge Pardo, Paul Ortiz o Ricardo Velda. Com vas viure tota aquella experiència a la ciutat que mai no dorm, com deia Sinatra? Sí, doncs va ser molt important per a mi, perquè estava en un moment en el que estava un poc estancada donant moltes classes de cant, treballant molt com a professora, i em vaig adonar que realment això doncs ja podia fer-ho fins al final de la meva vida professional i que necessitava un poc d'aire fresc i de moviment. I tenia moltes ganes de xafar Nova York i de sentir aquesta vibració del jazz en directe, d'aquesta ciutat tan espectacular. Així que va ser un poc aventura, perquè me'n vaig anar sense... Tenia ja alguns arranjaments, no tots. Volia que fos un disc molt comunitari en el que cada persona pogués aportar el seu granet de sorra. I simplement me'n vaig anar a Nova York sense saber qui gravaria el disc ni res. Me'n anava a les jam sessions a escoltar gent i, de fet, per exemple... I apuntaves els noms. Sí, sí, parlaven ells. Per exemple, Rob Bargat, que fa un parell d'arranjaments impressionants, el vaig conèixer així, escoltant-lo en directe. I el J.D. Walter, que també és un cantant a tindre en compte, també. El vaig veure en una jam session i el vaig convidar a cantar en mi. Que i bo. Va ser una experiència molt, molt enriquidora. Molt bé. Escoltem a Esther Andújar acompanyada de la pianista Helen Sang interpretant Every Time We Say Goodbye del disc Celebrating Cole Porter. Every time we say goodbye I die a little. Every time we say goodbye, I wonder why a little. Why the gods above me? Esther, tu has estat a la Berklee School of Music de Boston i bé, pràcticament no has deixat d'estudiar en cap moment, perquè ara mateix, a banda de ser professora de cant modern al CIM de Betty Maclet, prepares el grau superior de jazz al Conservatori Superior de Navarra. Et faré la mateixa pregunta que li vaig fer a una companya teua, Arantxa Domínguez, com va vindre al programa. Les alumnes que acudeixen a les teves classes ho fan amb la idea de dirigir-se cap al jazz? I no te diré el que va dir Arantxa, ho pots escoltar en el podcast. No. A veure, el jazz és una música molt minoritària. I això jo crec que quan un ja xafa el jazz i en molt poc de temps ja se n'adona, no? De que és una música molt minoritària i de que bé, si vol arribar a les masses, doncs no n'ha de fer aquesta música, no?
Això ja ho tenia clar des d'un principi. Les meves alumnes i els meus alumnes, afortunadament, tot i que ells m'ensenyen moltes coses també i en descobreixen artistes nous que no coneixia, afortunadament són molt, molt permeables també i em deixen aportar les meves idees i la música que jo conec. Però, clar, jo també escolte tot tipus de música. Clar. És a dir, que per a mi l'important quan tinc un alumne davant és poder arribar a la seva ment, al seu cor, a que puga ordenar les seues idees per a que tinga llibertat per a expressar-se musicalment, no? Clar. I és una tasca molt bonica. A mi m'agrada molt ensenyar. Estic molt a gust. Molt bé. Escoltem ara Easy to Love del disc Celebrating Cole Porter. Tercer disc com a solista, l'enregistrament del 2009, Pàgines Precioses, presentes una sèrie de composicions pròpies i barreges el jazz amb altres estils musicals. En el seu moment vas definir aquest treball com un resum del teu diccionari musical, el resultat d'escriure durant tants anys. No? Sí. Què es pots contar? Bé, este disc va ser, sobretot, la manera d'enregistrar-ho i de fer la producció va ser completament diferent al Celebrating Cole Porter, perquè en el Celebrating Cole Porter es van fer els arranjaments i vam anar tots a l'estudi i vam fer una sessió de 2 o 3 dies i vam gravar, i molt bé, i va ser una experiència única. Però en aquest cas el Pàgines Precioses és tot el contrari. El que vaig fer va ser cridar els músics d'un en un. I sobre la base, el primer que va gravar va ser Donald Edwards, el bateria. I clar, ahir les idees que jo tenia sobre les cançons van canviar i van començar a créixer i a ser una altra cosa, completament diferent. I sobre la base que va fer Donald Edwards ja va gravar César Giner, sí. I així un a un, i clar, cadascú va... Molt més produït, no? Sí, molt més produït. I vaig aprendre moltíssim, perquè podia parar-me a parlar en els músics, en cada persona que col·laborava, de què estava pensant, perquè
com decidia un ritme o un altre ritme, o com es decidia recolzar una part de la cançó d'una manera i l'altra d'altra, no? Va ser una cosa molt, molt creativa i molt bonica, completament diferent a la idea que tenim de que no, s'ha de gravar tot en directe, tots a una, perquè si no, no és música, no? Bueno, pues jo vaig descobrir que això també era una altra manera de fer música i que la música no té límits. Sí, hi ha que trencar mites, no? També... El jazz també s'assaja, no? També. Home, i s'estudia, poca broma. S'assaja, sí, sí. Escoltem ara Unes mans com les teues, una composició original d'Esther Andújar del seu àlbum Pàgines precioses. A casa les teues mans han buidat en el fang, tu saps molt bé que en l'altre costat hi ha altres mans en el fang. Records de la que esteua, has de lluitar, no recordes perquè no ets a casa. Les teues mans s'han buidat en el fang, tu saps molt bé que en l'altre costat hi ha altres mans en el fang. En els últims anys t'hem vist amb la suite Nivola, un treball desenvolupat amb Arantxa Domínguez al voltant de la novel·la Niebla d'Unamuno, i també amb el projecte de cançons i de llunes, amb obres d'Ovidi Montllor, Jack, Javan, Ricardo Vella o Keith Jarrett. Podríem dir que ara mateix el teu repertori acumula un bon nombre de cançons ben heterogènies. Si et demanaren que triares entre totes elles, quins estils escolliries? La música brasilera, pot ser? Pot ser, sí. Seria una pregunta molt difícil, eh? Hauria de tancar-me dos o tres mesos a pensar. Fer una llista i anar eliminant, sí. No? Sí, perquè justament ho estava pensant avui, perquè quan em criden per a fer col·laboracions,
doncs em criden de grups tan variats, és a dir, que són coses tan diferents i cada proposta nova que m'arriba, mira, hem pensat que cantes això o allò, no? I cada cosa nova que m'arriba dic, ai, que bé, que bonic. I jo obsessione molt. Escolte moltíssimes vegades les coses i les pegue moltes voltes i m'agrada molt ficar-me realment dins del que has de cantar. Però és que al dia següent estic fent una altra cosa completament diferent. Així que dir que tot m'agrada és un poc simple. Podríem dir que tot i que una cosa és el que t'agrada, i una altra cosa és, pot ser, on sones més reial, on sí. Sones més efectiu, no? Com a músic. I sí, pense que en la música brasilera i en aquest tipus de música puc resultar un poc més creïble. Sí, puc resultar dir més coses, més personals. Tu no seria dins d'una versatilitat, sempre tens la teva pròpia personalitat, també. Clar, sí. Com a músics professionals hem de fer de tot i hem de ser capaços de tocar tots els estils i de estar a l'abast de qualsevol que cride, però realment després... també és veritat que el que tries a nivell personal va canviant amb els anys. No? Quan parlàvem del primer vinil este que vam fer, això era tot blues a ritme de swing, no? Era molt, molt divertit i molt ballable, però ja era swing. Després, Cole Porter, molt jacer. Després vaig tindre la necessitat de dir més coses més personals, no? Clar. I va ser quan va arribar el Pàgines Precioses. I a poc a poc vas desenvolupant-te també, no dius sempre el mateix. Clar. Tota la vida, afortunadament. Seria molt avorrit, també. Sí. Escoltem ara Agua en las cartas, una composició original d'Esther Andújar del disc Pàgines Precioses. He perdido un día más sin ti, ya no soy nada. Ya no quiero levantarme de esta oscuridad donde por fin siento la calma aquí conmigo. De la misma forma que una vez cayeron cartas de agua, cada día vuelven a nacer los tallos de una nueva voz. Fuiste mi carta, pero hoy te digo adiós. Más y más sé que el aire todo lo ocupabas. Quise estar de verdad en tu alma. Hoy sé que no era yo, que no era yo. He sabido que fue mi visión desafinada, tiempo de saberte lejos y no supe verte andar hacia otra sombra sin mi pegada. Más y más fuiste más que una carta. Por un momento sé que el aire todo lo ocupabas. Quise estar de verdad en tu alma. Hoy sé que no era yo, que no era yo. Sobras de una historia larga y he tirado lo que ya hace tiempo no quería recordar. Hay un espacio para mí en calma. Más y más fuiste más que una carta. Por un momento sé que el aire todo lo ocupabas. Quise estar de verdad en tu alma. Hoy sé que no era yo, que no era yo. Te he mandado una postal tan delicada. No hay nada, es tan solo una fotografía de una goma de borrar. Creo que por fin sobran las palabras.
Esther, el juny passat et vam veure el Festival de Jazz del Palau de la Música de València amb The Prototype, amb Santi Navarón a l'orgue, Miquel Casany a la guitarra i Felipe Cuchardi a la bateria. Un grup inspirat en la música per Hammond i l'obra de Lou Bennett. I així, d'alguna manera, prens el relleu de la Núria Feliu. En el seu moment, a l'any 1966, Lou Bennett va gravar una sèrie d'estàndards amb Núria Feliu. Has pres aquella gravació com a referència pel teu treball amb The Prototype? He pres la referència del treball que es va fer, sobretot amb les lletres. Uh-huh. Vam agafar com a referència un parell de lletres, que adaptacions que havia fet la Núria, uh-huh, per a poder col·laborar en el grup i d'alguna manera rememorar aquesta trobada que van tindre. Sí. Després, respecte de l'estil, vam parlar de donar cadascú la seva aportació, de fer la seva aportació personal, sí. El que parlàvem abans també, no? Que arriba un punt en el que com a professionals també te busquen per el que fas, no? I sí, per la teva característica pròpia de com eres i com toques o com cantes, no? Exacte, sí. És un conjunt de coses per les quals, cadascú... Eres Esther Andújar. Exacte. I tu, Vicent Colón, que és exacte. Per què? Per un cúmul de coses. Pel que siga, exacte. Escoltem ara Romance de Curro el Palmo, del disc Pàgines Precioses, la versió que Esther Andújar fa del famós tema de Joan Manuel Serrat. Y la muerte bordada en la boca tenía merceditas, la del guardarropa, la del guardarropa, del tablao del lacio, un gitano falso ex bufón de palacio, alcahuete noble que al oír los tiros recogió sus capas y se pegó el piro. Se acabó el jaleo y el racionamiento, se llenó el bolsillo y montó este invento. Cantando, ay amor, sin ti no entiendo el despertar. Ay amor, sin ti mi cama es ancha. Ay amor, que me desvelas la verdad entre tú y yo, la soledad y un manojillo de escarcha. Mil veces le pide y mil veces que no es de compartir sueños, cama y macarrones. Le dice burlona, carita gitana, cómo hacer buen vino de una cepa enana. Curro se muerde los labios y calla, pues no hizo la mili por no dar la talla. Y quien calla otorga, como dijo el dicho, y Curro se muere por ese mal bicho. ¿Quién fue? No entiendo el despertar. Ay, amor, sin ti mi cama es ancha. Ay, amor, que me desvelas la verdad entre tú y yo, la soledad y un manojillo de escarcha.
cuando el olvido se dio a la bebida, al mus, las quinielas y en horas perdidas se leyó enterito. Sus pasos como un penitente, y una noche mientras palmeaba farrucas se escapó Mercedes con un cura pupas de clínica propia y rolls de contrabando, y entre palma y palma fue palmando. Entre cantares por soleares, ay amor, sin ti no entiendo el despertar, ay amor, sin ti mi cama es ancha. Quizás fue la pena o falta de hierro. El caso es que un día nos tocó ir de entierro. Pésames y flores y dos lagrimitas que soltó la patroa al cerrar la cajita a mano derecha. Según se va al cielo, veréis un tablao que montó el frascuelo, donde por las noches y por las buenas almas el currito, el palmo sigue y sigue dando palmas. Moltes gràcies, Esther Andújar, per haver acceptat la nostra invitació a Jazz Club, l'espai de música lliure de Punt Mèdia. A vosaltres, gràcies, bona nit. Ens acomiadem amb Round Midnight, del disc Pàgines Precioses, una versió en què Esther Andújar li posa lletra al clàssic de Monk. Hem estat avui a la sintonia de Punt Mèdia. Arnau Muri a la realització, Jordi Colonques a la redacció, Estela Martínez a la producció i Elma Sanbeat i Vicent Colonques als micròfons. Bona nit. Suena una canción, un llanto desesperado. Se ha perdido el sol, se está apagando. Cada día llora igual cuando la luna empieza a andar. Wait a lady, yeah, oh, son horas de más, compás de desvelos. En la oscuridad se augura un sueño que nunca verá la luz. Mi poema eres tú. Llorarás, llorarás lágrimas adentro, sonarán en un canto tan lento, sin calor. Dime si la noche puede acabar, ¿por qué callar todo el poco a poco van flotando los restos de la soledad que queda dentro, recordando tu canción?
qué pequeña es en tu adentro, a ver dónde para mi fuego cuando me limpie el llanto. No sé si es ser humano o una excusa para ir tirando. El caso es que ya no tiro, el caso se está cerrando y ya no tengo dudas. Eso es casi lo peor. Hablo por si escuchas, aunque no espero ese honor. Se vuelve azul transparente y luego no solo respiro.